Ai, que no me'n descuidi. Us vull parlar d'un gos. Bé, no, d'un gos no. Bé, la faula va, la faula ve, i dels 40 sèniors, d'un us en parlaré. Que aquest un no és un gos, no, i ara Déu mos en guard. És en Josep Vallverdú, un lleidatà, fa més de 100 anys que va néixer, si em fa de temps, i va ser una persona, és una persona sàvia, és perquè sempre hi serà, gràcies a totes les novel·les que ens ha escrit. Ens n'ha ensenyat molt, va estudiar filosofia i lletres. Jo penso que això només ho estudien els savis, o els que estudien si tornen de savis. Jo no sé quin és l'ordre. La qüestió és que us vull ensenyar justament allò que em va cridar més l'atenció. Aquella història, aquella novel·la que parla d'en Rovelló. Ai, se'm ha trencat el paper. Que tens un altre paper. Sí, sí, gràcies. Doncs aquella història d'en Rovelló, que és aquell gos savi, que ens ensenya moltes coses, perquè aquell gos resulta que tot el que li va passar ho va reflectir, i justament només és en un any. En Rovelló va viure tant com 7 anys de persones, que és el que fan els gossos. Cada any d'un gos són 7 de persones. I gràcies a l'experiència d'en Josep Vallverdú, a través d'en Rovelló i de Saberut i Coallarc i d'altres obres, nosaltres també ens farem savis. Gràcies, Josep Vallverdú. Gràcies, Rovelló.